Vinga, doncs estem amb la Mariona Font, MVP de la Copa Col·legial Femenina, campiones, bueno, quin dia, no? Quina tarda. Ha sigut un molt bon dia, uns dos partits bastant apretats i ens ha costat una mica, però al final ens n'hem sortit molt bé i molt orgullosos de la feina feta. I bé, ara ens toca un altre partit, doncs, contra Catalunya, i ja veurem, ens haurem d'anar treballant molt més perquè serà més complicat, però evidentment es pot fer. Com ha sigut això de jugar amb les teves companyes de col·le, de classe? Tu havies jugat amb els nois ja en anteriors edicions, però ha estat molt especial, no, jugar amb elles? Sí, ha sigut una experiència molt agradable perquè estem amb elles doncs, cada dia a l'escola i compartim molts moments junts i poder tenir el plaer de jugar juntes doncs, ha estat superbé, m'ha encantat. A veure, davant heu tingut molt bons equips, en el primer partit al Liceu, com a la final al gener, hi ha molt nivell al bàsquet femení d'Andorra. Jo crec que cada vegada està bé més nivell i més noies que s'animen a jugar al bàsquet i doncs sí, els dos partits han estat bastant apretats, però al final hem fet bona feina, coses millors i coses pitjors, però la balança ens ha ajudat i al final hem pogut guanyar aquests dos partits. Bueno, jo vull aprofitar ara, l'últim ja. Un missatge per a les teves altres companyes, companys de classe, que us han de venir a animar, però molt fort, al torneig Interdelegacions de Catalunya. Doncs espero que vingui tothom, que ens animi moltíssim, perquè ho necessitarem, i ja està, només passar-nos-ho bé, que al final és lo important, i ja està. Vale, i ara, per acabar, premi per a millor jugadora del torneig Andorra, vale? Un superpack gràcies a McDonald's, i ja podeu entrar a celebrar amb la Mariona.